Ja feia anys que coneixia la feina del Ricard García Vilanova, des que va estar a Líbia cobrint la guerra i va realitzar el seu primer vídeo, Misrata, matar o morir, i a partir d'aquí va cobrir tota l'evolució d'un conflicte que ha anat molt a pitjor perquè han aparegut molts altres actors, l'últim dels quals l'Estat Islàmic, sinó que també ha provocat ja centenars de milers de morts i milions de desplaçats en una terra que precisament no es caracteritzava per tenir històricament cap mena de conflicte. En aquests moments potser és el conflicte més sagnant que hi ha a la Terra. La gran diferència entre aquesta exposició i qualsevol altra exposició de reporterisme gràfic és que el Ricard treballa alhora amb càmera de vídeo i amb càmera de fotografies i el que ell filma també de vegades ho fotografia, amb el qual podem veure unes peces muntades al costat de les fotografies i podem endevinar que aquestes fotografies tenen so i moviment. Hem donat una visió molt equilibrada del que són els combats, però sobretot del patiment de la població civil. Aquest tipus d'imatge que hi ha aquí en aquesta exposició sobretot s'ha centrat molt en el tema de civils, que lamentablement són els que paguen el preu més alt dintre del que és el conflicte, des del 2011, que són les primeres imatges, fins a les últimes de fa uns mesos, al 2015. És una mica un recull de totes aquestes situacions que es donen sobretot en qualsevol país que es troba immers dintre d'un conflicte. L'objectiu primordial sempre és intentar mostrar a la població civil, que moltes vegades necessites temps perquè ells t'acceptin, llavors un cop tu estàs dintre del seu entorn, s'obliden d'aquests fotògrafs i a partir d'allà és quan realment la història, els personatges i tot prenen un altre caliu en aquest sentit, perquè ells al moment que s'obliden que tu ets un periodista i assimilen o creuen que ets una persona més o un actor més implicat del context, evidentment això després a nivell del que és la història es tradueix amb una profunditat molt més gran del que és la pròpia informació que tu pots arribar a donar. El tema, evidentment, és que dintre d'això hi ha altres situacions i hi ha altres escenes o hi ha altres contextos que també són importants, però l'objectiu primordial sempre són els civils, com es pot veure a l'exposició. Jo crec que la funció del periodisme, la funció social que té justament és això, és transmetre i informar l'espectador i evidentment aquest és l'objectiu de qualsevol periodista, sigui local, nacional o internacional. Allahu Akbar! معك رشيد اخوي بس جيب الجابه الشيخ عند الباب بده يطلع يلا بسرعه وقت اطلعوا بسرعه وقت يلا اطلعوا بسرعه